La campanya anual de vigilància per la preservació del voltor negre ha arrencat avui amb una reunió dels voluntaris. Una quarantena es reparteixen a diferents punts de la Serra de Tramuntana, prop de les zones d'exclusió dels voltors, per informar i redirigir excursionistes que podrien intervenir en el procés de nidificació de les aus. La campanya de vigilància estarà activa des del 15 de febrer fins al 15 de juny. És el període de temps en què la nidificació de les aus és més vulnerable. Els voltors no poden deixar el niu perquè els ous no aguanten el fred, ni abandonar els pollets durant els primers mesos per ajudar-los a regular la seva temperatura. I un altre problema que podria ocasionar la fugida d'un adult seria una depredació. Pot ser un corb, una gavina, una altra àguila, o un pollet indefensa o l'ou, i se'l menjarien. El problema és que molts excursionistes en desconeixen les conseqüències. La gent sol ser molt comprensiva, més que una altra cosa desinformada, no ho saben, i tot d'una que ens informem que per aquí no es pot passar i oferim rutes alternatives, pues se n'hi van i no hi ha cap problema. El voltor negre va deixar de ser una espècie en perill d'extinció el 2018. Estava en perill d'extinció i ara està catalogat com a vulnerable. Encara hem de continuar fent feina, saps? No podem dir, ara ja està. Fa 30 anys només quedava una parella reproductora, 20 voltors, ara estic al voltant de 334-35 voltors i 45 parelles reproductores. La Fundació Vida Silvestre Mediterrània té 3 projectes per a la preservació mediambiental i suma més d'un centenar de voluntaris.